El dia de l'equinocci de primavera vaig començar un viatge en bicicleta sense una destinació massa clara. Tot i així, després de molts dies d'esforç i pedaleig, m'he creuat els Pirineus amb bici, els prats infinits francesos, els boscos absorbents de la costa atlàntica i he resseguit el riu més llarg de tota França. Però ara comença un nou episodi que em portarà a un extrem físic i em recompensarà amb els paisatges més esplèndids vistos fins ara, Suïssa. L'objectiu és creuar-me aquest nou país de nord a sud i els Alps són un mur que hauré de travessar. A poc deixava els plats prans enrere i veia com la vegetació, l'arquitectura, els paisatges canviaven al meu voltant. He estat un parell de dies avançant per Suïssa i resguardant-me de la pluja com podia. Bon dia. Avui he dormit aquí, a una caseta, que pana de lujo perquè ahir va estar quasi tota la tarda plovent. Per ahir a les 8 de la nit va deixar de ploure, però des de les 5 plovent fins les 8 moltíssim. Així que em vaig trobar això i vaig dir, buah, me ve de lujo. Però el que jo de veritat tenia ganes era d'arribar als Alps, si el clima m'ho permet. Degut a les inclemències del temps, la bondat i l'ajut de la gent cap als viatgers com jo es sent com un regal diví i les curtes relacions que creo durant aquesta ruta em demostren que noto la manca de crear una relació duradera amb persones noves. Ara sí, doncs, em trobo amb un mur de pedra i neu al davant, el qual he de superar com sigui per aconseguir arribar a Itàlia. Vale, la qüestió és que, com ja heu vist, estic tenint molt mala sort amb el clima, dona molta pluja, però ara hi ha una finestra de 2 dies i la veritat és que me fa bastanta por creuar els Alps amb tempesta o pluja, mal temps i tot això, així que intentaré creuar els Alps amb estos 2 dies. Ja estic començant a pujar bastant, crec que estic pels 600 o així i he d'arribar als 2000. Demà serà un dia dur, així que bueno, a l'ataque. Pues aquí estic, mirant a quina d'estes frangetes me puc colar a dormir, perquè si puc evitar muntar la tenda i dormir només amb l'estirilla i el sac és que molt millor, perquè el matí se fa molt més fàcil, tio. El problema és que totes les granges estan unides a una casa. Llavors, és molt semau. Però si veig una granja així tot sola, total, demà a les 7 m'aixeco i ja està, i aquí no ha passat nada, no? Bueno, pues m'anava a ficar aquí, a este magatzem, a dormir, aquí dins, i m'he trobat a un tio de cara, i clar, m'he quedat com a, ui, però bueno, no parlava ni anglès ni francès ni res, però li he explicat amb el traductor que estava buscant un cobert o algo per dormir avui, i va i diu, sí, mira, aquí, i m'ensenya això. O sigui, avui tinc un llit, no sé si es percep bé, però bueno, és com una cabina així, com un vagó, sembla, un vagó de tren. Aquí tinc la bici i tot. Mireu quines muntanyotes hi ha aquí davant, que xules. I res, he acabat sopant amb ell, hem fet una sopeta ben bona, calentita, i una infusió. Hem parlat una miqueta de la vida, com hem pogut. És que jo li preguntava coses amb el traductor jo, i ell me responia en alemany, i jo entenia el que entenia, perquè no entenc res d'alemà. I menys mal que me l'he trobat, perquè m'ha explicat que el port de muntanya que jo pensava fer demà, que era a més de 1.500 metres de desnivell en un dia, pues menys mal que me l'he trobat, perquè este port ha estat tancat fins el dia 18 de maig. Així que imagineu que arribo a pujar hasta allà i me diuen, no, està tancat. Així que bueno, bàsicament la solució, hem estat buscant trens i autobusos i això, i la solució que he trobat és pujar, no faré 1.500 de desnivell, però faré tipus uns 1.000 de desnivell, que és molt, és molt,
Però bueno, i després agafo un autobús o un tren o no sé què m'ha dit, i bàsicament hi ha un túnel que em farà creuar 15 minuts d'autobús, que m'estalvia pues, això, 500 de desnivell i la cima del port de muntanya. Buah. Primer raig de sol de tot el dia, tio. Bueno, són les 8:30. És que porto ja mitja horeta pedalejant per la sombra. Estic amb els guants, amb el buf, amb el gorro, està mort de fred, tio. Si li foto prou canya, jo crec que avui puc dinar una pizza a Itàlia. Oh yes! Ara sí que sí, definitivament estic a Itàlia. Buongiorno, principessa! Bueno, buongiorno, són les 2 de la tarda. Ai, Itàlia, que bé. Lo que més content estic és de deixar atrás els preus suïssos, tio. Boh, que dur ha sigut, he passat gana, no és conya. Després de recórrer els primers quilòmetres per Itàlia, he decidit fer un voluntariat d'un mes a una granja al nord d'Itàlia, en busca de crear relacions més profundes, vivències i uns plans diferents que amb la bici no puc gaudir. Una vegada completa aquesta missió, i just al començament de juny, torno a la carretera, amb les bateries recargades, direcció Eslovènia, disposat a viure noves aventures i a compartir-les amb vosaltres. Ara sí, una abraçada molt forta i fins la pròxima.